Premi en aquest punt del públic a la millor iniciativa en l'administració local. Un guardó que vol reconèixer l'administració pública de les comarques gironines que amb actuacions, amb projectes o amb iniciatives més ha contribuït en el desenvolupament de les noves tecnologies al servei de la ciutadania. Els finalistes són App de l'Ajuntament de Borrassà, un pas important en la comunicació de l'Ajuntament de Borrassà amb els seus veïns, incorporant aquesta aplicació mòbil desenvolupada per l'empresa Sixtemia. E-Municipis, de la Diputació de Girona, projecte desenvolupat per l'empresa Audifilm i la Diputació de Girona, que acosta electrònicament la ciutadania a l'administració, els treballadors públics a l'administració i les administracions també entre elles. Portal web Visit Vall d'Arbúcies, un nou portal web turístic desenvolupat per l'empresa Alter Ego Web, pensat des de l'òptica dels visitants, en què es pot trobar de forma clara, de forma neta i concisa, en diversos idiomes i des de diferents dispositius, tota la informació necessària d'aquesta Vall d'Arbúcies. Lliura el premi al president de la FOEC, el senyor Ernest Plana. Bona nit. Sempre aquest any, crec que és el tercer o el quart que a Intec me dona la satisfacció d'entregar un premi. Rebre'l és molt important i dona molta satisfacció, però entregar-lo també. Jo vull aprofitar, com va ser la primera vegada, vaig també entregar els premis aquests, de fer una reivindicació des de la presidència de la FOEC amb el tema de la fibra òptica. I això ho deixo aquí. Ens falta molta fibra òptica, podem tenir molta tecnologia, però la fibra òptica no hi és. I tot seguit ja volia dir moltes coses, però el senyor Espadaler, que m'ha precedit, n'ha dit moltes, ho ha dit tot i ho ha fet molt bé. Doncs, sense més preàmbuls, vaig obrir el sobre i el guanyador és el portal web Visiti la Vall d'Arbúcies. Bé, bona nit. Jo també estic molt sorpresa, jo i els meus companys, perquè no ens pensàvem tampoc que ens toqués, perquè els contrincants també presentaven projectes molt bons. Jo només vull dir que aquest projecte per nosaltres ha estat elaborat amb molta il·lusió. Arbúcies, no sé si ho coneixeu, és la Vila Jordi del Montseny, estem enmig del Parc Natural del Montseny, enmig de paratges protegits, i fins ara mostràvem al món el nostre tros petit de terreny català a través d'una pàgina web que era molt extensa i una mica difícil d'accedir i trobar la informació al turista. El que vam fer, gràcies també a Alter Ego per l'ajuda, el que hem fet ara és crear una web turística per promocionar tot el patrimoni cultural, la gastronomia, tot el producte, el comerç, i fer-ho d'una manera molt clara, molt precisa, amb una pàgina web molt bonica i molt fàcil d'accedir. També es pot accedir molt fàcilment amb qualsevol sistema operatiu, amb qualsevol mitjà. I bé, l'hem englobat amb 5 parts diferents, que és com descobrir Arbúcies, on menjar, què visitar, tenim les fires, ho tenim tot d'una forma molt fàcil i animeu-vos i que vingueu a Arbúcies a consultar la web i esteu tots convidats i moltíssimes gràcies.